Y ya, así alrededor. cada vez viene cada así. Mira, pones allí alrededor. Ara anem a encendre, per allí. O ahí està bé, si vol estar ahí, està bé. Posa-li el pla. La pastillera. A la posa-la allà. Sí, no, mírale. Vale, el centre ahí sí. Amb blau. O si vols hacia alrededor, com vulguis, fica. Si vols te sentar de Raúl. De Raúl, ja. Vale, que te vas Avui, ja 7 de juliol de 2020, és l'últim dia de les festes patronals. A causa de la pandèmia han sigut diferents. Hem trobat a faltar l'arranc, la banda de música, desfiles, l'ofrena, etc. Però si hi ha un acte emotiu per al poble de la Canyà, és la despedida de la nostra patrona. Avui hauríem d'estar tot el poble així acompanyant-la, però no ha pogut ser per la situació sanitària. Per això li rendim este xicotet homenatge perquè ella sempre està en la ment i en el cor dels canyuts. Ara anem a tocar, anem a sentir la despedida de la Mare de Déu que tots els anys es faci davant. Visca la Mare de Déu del Carme! Visca! Visca la nostra patrona! Visca! Ja està.